Com deia, bon dia a tothom. Algú m'ha dit, avui és el dia més trist de l'any i en canvi jo tinc la percepció de ser un dels dies més bons de l'any. He vist tants amics, tantes amigues, els he saludat i bueno, els pronòstics del temps per aquesta setmana us asseguro que no m'han afectat gens. Com em van demanar aquesta conferència, jo ho agraeixo a la institució perquè és un tema... Sí que és cert que m'apassiona, jo baixaria el nivell de la presentació que m'ha fet el director general, però bé, hi ha unes qüestions que sí que em ve molt de gust comentar i compartir amb tots i totes vosaltres. Veieu què és això? Una targeta Visa. Visa, que la tenim tots a dintre, les nostres carteres i demés, té 44 milions de comerços tot el món. La quantitat de dòlars dates del 30 de juny que belluga són 8,2 trilions de dòlars. Aniria dient xifres, però la que m'interessa és que tot això ho tracta en 160 països i que, a més, us sona que Visa hagi tingut algun conflicte? Algú coneix algun conflicte amb Visa? I què venen les targetes de crèdit? Confiança. El mediador és un reconstructor de confiances. I què podem aprendre d'això? Primera, l'existència d'uns sistemes de resolució de conflictes absolutament al marge del sistema judicial que el reserven per coses més importants o diferents. Però Visa, ho he pogut experimentar en la pràctica, té un sistema d'uns 80 folis del que podem aprendre que és escalat, que passa per diferents nivells, i que té molt identificats els conflictes que té, perquè no podem pensar que treballant en una situació en la qual hi ha comprador i venedor, vol dir amb interessos diferenciats, no hi hagi algun conflicte. Per tant, ells ho tenen resolt, i ho tenen ben resolt. La prova és que ningú coneix que Visa hagi vist, tots els juristes que hi ha aquí, cap, ni a la premsa, un conflicte amb el d'això. Ni Visa, ni Mastercard, ni American Express, ni cap consulta d'aquesta. I què venen? Confiança. Vol dir que és un sistema equilibrat, just, adequat al servei que fan. Si mirem eBay, fa 5 anys vam convidar el Colin Rull, que és el que va muntar el sistema de resolució de conflictes d'eBay, i ens deia, convidat per la UOC, i ens deia, nosaltres tenim 60 milions de clients en el món, tenim 600.000 conflictes i el 80% els resolem online. Clar, a mi que em costa tant resoldre un conflicte, tu dius, què passa aquí? Què no fem bé? Bé, també el secret és que tenen molt ben tipificat què és el que poden fer i a partir d'aquí adapten determinats processos. El Corte Inglés, FNAC, etc. Els grans consumidors de tecnologia tenen uns acords per resoldre els conflictes extrajudicialment. Sabeu per què? Doncs perquè quan el sistema judicial donés resposta a aquests conflictes, ni el soft ni el hard valdrien un euro. Per tant, han tingut que buscar un sistema adient a les seves necessitats. Què ens està passant? Si parlo de la transcendència del canvi en el qual estem, jo crec que estem ja tots convençuts. És profund, és accelerat, és inclús diria arriscat i ple de contradiccions. Ara fa uns dies em va passar una anècdota que no l'explico per desperdici. No? Una cosina meva em diu, fixa't el que m'ha passat, què t'ha passat? Diu, està la meva filla, 22 anys, estirada en un sofà. El nòvio, estirat en l'altre sofà. Cadascú amb el seu mòbil. I jo dic, escolta, però què és això?
que, us esteu, que no esteu bé. Diu, mama, no t'equivoquis, estem parlant. Veieu la cosa? Sembla una d'aquestes visites de por i per fora. Em diu una persona, una noia, diu, he llegado a un punto tal en las relaciones con mi novio que o lo dejo o me caso. Veieu que fantàstic? És a dir, hi ha una certa percepció de límits en la situació en la qual estem. Kent Gergen, que és un psicòleg social important, ha estat recentment aquí a Barcelona, explica una història treta de la premsa nord-americana, però que no puc resistir de citar-la. No? Es veu una parella en la qual estan prenent una copa i ella li diu amb ell, un senyor de mitjana edat, diu, ja sé lo que me quiere decir mi hija. No sabe si casarse o vivir sola. O irse a vivir con alguien, o dejar de fumar, salvo la marihuana, o dejar de beber definitivamente, o tener un hijo, o adoptarlo, o simplemente olvidar del sexo y tomar sedantes, o. És a dir, estem en una situació realment contradictòria i en aquest caldo de cultiu és on ens hem de bellugar en l'àmbit de la mediació. Què porta aquesta percepció de límits, que hi és en tot? A mi em deia un banquer, diu, jo aquestes accions les vendria. Però, si el sistema, l'ordinador, em diu que no vengui, jo no m'atreveixo a vendre. Vaig a Hisenda per un tema legal que tenia. Resulta que el que tenia, si no, no hi vaig, Atenció Ciutadana, era un ex-client meu. I li dic, oi, mira el que me passa. I després d'escoltar-me molt atentament i molt pacientment, em diu, a ver, ¿tú haces caso a la ley o al ordenador? Dic, hombre, a la ley, diu, error, craso error. Has de hacer caso al ordenador e irás bien. Fixeu-vos el sistema en una situació de límits. Clar, a qui ens porta tot això? Tot això ens porta a una situació de disfunció. Disfunció tant en les organitzacions, en les institucions, com en les persones. Hi ha un estudi de la UAB que va fer fa 7 o 8 anys que deia 4 o 5 coses amb tendència de futur. Diu, el poder cada cop es basarà més en la capacitat de relació que no en la imposició jeràrquica. 2. Fragmentació, preveien, dels actors i relativització del paper de les institucions públiques com a únics representants de l'interès general. S'ha dit que potser l'Estat tindria que estar en el timó i deixar els rems per a altra gent. Hi ha una pèrdua, per tant, de protagonismes de les institucions públiques com a referents més importants en la resolució de conflictes. Dit això, què passa? Pues que hi ha uns canvis fonamentals a tots nivells. Necessitem un nou pensament i, per descomptat, noves habilitats. Avui, els professionals necessiten tenir capacitat de gestionar la diversitat, capacitat de prendre decisió amb escassa informació, capacitat de convicció, capacitat d'aconseguir objectius en ambients de tensió, capacitat d'utilitzar les noves tecnologies. Per les professions jurídiques, hi ha molts advocats aquí? Sí? Susskind, Richard Susskind, que és una persona avançada en la reflexió sobre els rols dels advocats, diu que hi ha 4 reptes fonamentals que han d'afrontar les professions jurídiques i sobretot els advocats. Primer, menys pressió de feina, hi haurà menys feina. Segona, han d'aprendre a treballar diferentment, hem d'aprendre a treballar diferentment. Tercera, ens hem de fer amics de les noves tecnologies i quarta, s'ha d'afrontar la desregulació. Tot això és un repte importantíssim. Les professions jurídiques no estan adaptades en aquest moment. Per què? Bueno, jo sempre explico el mateix exemple. L'exercici professional que fem és mirar la jurisprudència. És que mirar la jurisprudència és mirar enrere. Estem acostumats a mirar enrere. L'advocat que s'atreveix a més, mira el dret comparat.
Això a França està arreglat així, a Colòmbia està així, a tal puesto està així. Però quan l'advocat té davant el futur, aquí ens perdem. No estem preparats per veure què passa. Ens havíem venut que lo important era la seguretat jurídica, producte que també hem perdut, per altra banda. Per tant, què és el que passa? Doncs que tot aquest context, tot aquest caldo de cultiu, que en paraules del meu germà, que és el llest de la família, diu, si tu estàs dintre d'una olla que bull, tu ets un cigró i vas amunt i avall com tots els altres. Per tant, no ens hem de preocupar. Però afecta això a la regulació dels conflictes i tant que afecta a la regulació dels conflictes. Deixeu-me que passi una làmina. Bueno, això que a mi m'agrada comentar. No sé si es veu. Es veu? Sí? De què depèn resoldre un conflicte? Perquè, com va dir el Karl Popper, lo important, el problema és la resolució general de conflictes. La mediació és una tècnica, després ja ho veurem. Diu, depèn d'uns factors permanents de les parts en conflicte, si és home, si és dona, l'edat, és el mateix un conflicte entre gent de 20 anys que entre gent de 60, doncs no, i només he posat un paràmetre d'edat. Depèn de la proximitat, moltes vegades afecta la part, és un problema de família, és un problema entre veïns. Depèn de les característiques del conflicte, aquest és un camp interessantíssim. No tots els conflictes són iguals. No és el mateix un conflicte de poder que un conflicte d'autoestima o un conflicte de valors. I tots els conflictes tenen alguna cosa de tot això. Depèn de les característiques del procés de gestió de conflictes. Hi ha moltes opcions per resoldre un conflicte. Elian, que és el diccionari que no és traduït a l'espanyol, de referència, que és de l'any 2000 nord-americà, té 1.400 entrades. Hi ha moltes vies. Un d'elles, naturalment, és la mediació. Per cert, que necessita posar-hi 7 definicions. De les característiques del gestor del conflicte. Fa uns anys, l'Associació Nord-Americana del sector de resolució de conflictes va fer un estudi entre els advocats que es dedicaven a mediació i tal. I va arribar a la conclusió de que cada maestrillo té el seu librillo. Això és el que condiciona l'eficàcia per resoldre un conflicte. Hi ha un conjunt de situacions que cal aclarir. Jo diria, primer, per què no fem una mirada enrere per veure de on venim? 20 anys enrere, en el 1917, es va celebrar el primer congrés de resolució alternativa de conflictes que va promoure ACMA i tota aquella sèrie de gent que va bellugar a ACMA en el seu moment. I ho va celebrar, per cert, al Centre d'Estudis Jurídics en l'edifici anterior. Algun dia se li tindrà que fer un reconeixement a aquesta institució que avui ens acull per lo sostingut i eficaçment que ha aportat tot aquest tema. Des del primer moment, i ho reclamo perquè realment ha sigut així. Fa 20 anys, en termes reals, és molt poc per una innovació que canvia la cultura. És molt poc temps, això. Hi ha hagut una eclosió legislativa. Jo recordo quan va sortir la llei de mediació familiar a Catalunya. Ostres! Ostres! Al mateix temps va venir uns alemans a fer una conferència al Col·legi d'Advocats. I la vostra llei com està? Diu, nosaltres no en tenim. Ah, no? Ara en tenen. I perquè diu, és un fenomen massa recent. L'hem d'experimentar primer, abans de legislar i abans de regular-lo. Doncs potser sí. Clar, immediatament va començar a sortir les altres comunitats, etcètera, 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 a fer lleis, tothom feia lleis de mediació. Però això va donar seguretat a l'advocacia. Va dir, oh, això és butlletí do boe o doc. Això ja té la seva gràcia. Va haver-hi el llibre blanc de la mediació, un esforç importantíssim per reflexionar sobre la mediació. Estem parlant del 2010. Què més coses han aparegut? Ha aparegut especialització. S'han obert la mediació en nous camps. Pensem en la mediació sanitària, per exemple. O pensem en la mediació, per exemple, la mediació policial. Aquest és un concepte nou i diferent.
han aparegut noves figures en el camp de la mediació. Per exemple, la mediació online. Per exemple, pues el disseny de sistemes de mediació, cosa que està de moda berreante als Estats Units en aquest moment, encara que indiciàriament. És a dir, la qüestió és dir, aviam, per què hem d'estar esperant una organització? Per què hem d'estar esperant que ens vingui un conflicte si sabem que ens en vindran? Doncs preveiem un sistema per derivar-lo cap a una via o cap a una altra via. Que és lògic, això? Ho vaig entendre perfectament llegint un article de Negotiation Journal, una revista nord-americana que edita Harvard, que parlava de l'exemple d'una autopista on hi havia 500 subcontractats. Van preveure que hi havia conflictes, però les penalitzacions eren molt fortes si allò no es complia. I per tant van crear tot un sistema, anem a dir, per resoldre en pocs dies els conflictes que hi haguessin. És de pura lògica. Quan arribes a un hospital, doncs hi ha l'enfermera de triatge i diu, ostres, això és un infart, ostres, allò és un tema de trauma, pam, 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 desvia, i cada un té un protocol més o menys afortunat que permet seleccionar el cas. Per tant, mediació des de l'autoritat. El primer que ho va mencionar va ser, que el tenim aquí, un plaer saludar-lo, el magistrat Pasqual Ortuño. Mediació des de l'autoritat. Això xoca contra els principis que hem après. Però, per exemple, si aneu a Colòmbia, veureu un programa que és d'ordre nacional, que s'aplica, que és Mediación en Equidad. I ells què formen? Formen a líders socials, o sigui, gent que té prestigi i autoritat dintre les comunitats d'indígenes a no indígenes, amb habilitats mediadores. Amb tota una sèrie de característiques que no és bé ara el cas comentar. Però és que amb una organització, potser el director general, amb un conflicte, no es vol barallar amb el director de màrqueting i el director de producció. I els podria acomiadar els dos, però necessita que estiguin d'acord i necessita noves habilitats. Avui, totes les organitzacions a partir de mig nivell demanen conflict resolution skills, habilitats de resolució de conflictes, com a necessitat bàsica del lloc de treball. Per tant, estem en una línia important. El pensament apreciatiu, que ara no em vull estendre, és una nova forma de pensar respecte a la mediació. Per tant, en tots aquests anys enrere s'han estat produint coses, i s'han estat produint coses importants. El tribunal està pensat per solucions guanyador-perdedor. Però és que avui les realitats són molt més complexes que tot això. I no parlo només des de la justícia. Si ens posem en ensenyament tindrem el bullying, l'acòs escolar. Si ens posem en un tema de medi ambient, com el resol la justícia? Aquí pràcticament és que tenim pocs temes i els que tenim som incapaços de resoldre'ls, clarament, perquè és múltiples parts que estan en acció. La mediació què és? Innovació social. I la innovació social té una curva d'innovació. Només hi ha un 3% de gent que s'adhereixen immediatament, en els quals, afortunadament, també esteu vosaltres. Però tot aquest camí que s'ha recorregut s'ha fet sobre la base de crear confiança, sobre la base de dir, per què els mediadors són tan apassionats? Els mediadors són tan apassionats perquè hi creuen, però en canvi els resultats no ens acompanyen. I si nosaltres hi creiem, perquè l'altre, que és veí meu, no hi pot creure? Això s'ha plantejat de diferents maneres. Quan vam fer el primer curs de negociació i mediació, i me'n recordo ja l'Àngels Cabello, que està per aquí, en el Col·legi d'Advocats, al cap d'uns 5 anys ens vam trobar gent i allò que passa. Què? Muntem un sopar? Muntem un sopar. I va venir tota la gent. Jo recordo molt que va venir una advocada d'Olot i li vaig preguntar, per què t'ha servit això de la mediació? Diu, per molt. Diu, sí? Sí, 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 sí. Diu, primera, he canviat jo personalment. I això ja és important. Segona, he incorporat habilitats a la meva tasca d'advocada, diu, que abans ni les intuïa. I tercera, algun dia
la gent se'n donarà compte de que no podem anar per la vida com estem anant. Diu, per tant, diu, a mi, per molt. I ja es desenvoluparà el mercat, ja anirem parlant. Avui, a Mèxic, la mediació està reconeguda pràcticament amb tots els problemes que té Mèxic, a la Constitució. Avui, la mediació policial, que sembla un concepte quasi contradictori i que té a veure amb la figura de mediació de l'autoritat, Colòmbia, que té moltes necessitats de mediació, com us podeu imaginar, l'acaba de reconèixer en el Codi de Policia de Colòmbia. A on estem en la mediació? Estem en una crisi de creixement. Estem en una crisi de creixement, en una crisi d'adolescència, afectats per tot aquest entorn que hem vist que era prou delicat, i aleshores necessitem veure una mica cap a on anem, de quina forma és la més important que podem bellugar-nos. Jo diria que ens importa, en aquest moment, ens importa i ens importa molt canviar els mites. Què és el mite? El mite és una aspiració a llarg termini, reflexa necessitats profundes, connecta amb els valors. Hollywood ben felicitat, no una altra cosa. El mite de El Príncipe Azul ha fet perdre moltes relacions boníssimes a moltes noies. No, en vindrà una altra que serà millor que aquest. Veieu? El mite d'una casa que l'hem vist en pel·lícules hollywoodianes, amb una piscina, dos nens, una parelleta, un cotxe. No em diu que no és important, això fa hipotecar 30 anys. Veieu la cosa? El mite que està darrere de tot això és que els conflictes s'han de resoldre des de la jerarquia. I això és important que canviï. Hem de crear el mite del pacificador. Tomàs Moro, a Utopia, diu que necessitem invertir tants esforços en la pau com en la guerra. Com estem invertint? Les ciutats estan plenes de generals a cavall, de gent. L'heroi, el que mata més. No. Ha de canviar aquesta relació i ha de canviar de manera significativa. Es construeix tant els mites, i això és molt important. Però tornem a la mediació. Què és el que s'està passant? Hi ha una enorme confusió general. Tothom diu, mediació és el que jo faig. I és veritat. Hi ha un nivell de mediació que el portem inclòs en els genes. Tothom media en algun moment, entre els pares que tinguin fills, doncs ja ho saps. En quantes situacions vas a barallar? No, espera. I et poses per entremig. La mediació és un producte social que el portem arrelat en totes les cultures. En tot arreu es media, d'una manera o d'una altra. Estava a Bolívia i va convidar un professor a la universitat. Doncs vine a explicar això que tu expliques i tal, perquè ara aquí tinc tots els caps de les diferents tribus, totes persones respectables, amb el seu barret, imagineu-vos la situació, amb els seus ponxos, etc. Tu explica'ls-hi el teu. Com que va ser una improvisació, jo vaig explicar el meu i tal, i em diu, no està mal. Dic, però entonces, diu, es mejor lo nuestro. Muy bien. ¿Y qué es lo nuestro? Diu, el ayuri. El ayuri. Clar, llavors em vaig donar compte que l'antropologia no havia estudiat gens els sistemes de resolució, o molt poc, els sistemes de resolució de conflictes d'altres cultures. Diu, sí, nosotros nos reunimos en el Consejo de Ancianos y hasta que no hay un consenso sobre esto, no nos vamos, un día, otro día, es igual, pero el conflicto se resuelve. La comunidad no puede estar continuamente en conflicto. Clar, aquí anem amb una pressió de temps extraordinària. Aquí consultem de mitjana 150 vegades el mòbil, aquí acabem nerviosos tot el dia, aquí per reunir-se és complicadíssim perquè ningú té temps de reunir-se amb ningú. I com em va dir una amiga fa dos dies que demanava un cafè, diu, para llevar.
de casi para llevarse, digo, ya no tenemos ni tiempo de tomar un café. Sí, sí, la vaig veure molt trista, aquesta és la veritat. I en aquesta situació, què ens caldria fer? Quanta estona tinc per anar? Sí, puc anar fent? Sí. Molt bé. Què ens caldria fer? Clar, fixeu-vos-hi. He dit, primer, mediació, producte social. Segon nivell, mediació, tècnica estàndard. Deixeu-me baixar per aquí, a veure si això es belluga o no es belluga. Ho farem bellugar. Sí. Com es pot entendre el concepte de mediació? Per què hi ha tantes confusions? De mediació es pot parlar com a filosofia de vida, la pacificació com un valor, i un valor que més que mai el món necessita ara que sigui potenciat. La mediació com a tècnica estàndard. És el que tots hem après. És el que estem validant. És que és una tècnica determinada. Però a continuació direm, hi ha tota una sèrie d'aspectes que s'han de considerar. La mediació com a caixa d'eines, com a conflict management. És a dir, quins recursos té la comunitat, quins recursos estaran a les nostres mans per resoldre un conflicte més enllà de la tècnica estàndard de mediació que hem après. Perquè se'ns ha dit, això és mediació, perquè ho diu la llei. Però l'important és veure, com hem vist abans d'això, quines són les característiques del conflicte. Es pot resoldre igual un conflicte, abans deia d'autoestima, que un conflicte de valors? Parleu entre musulmans i cristians, per posar un exemple. Déu, un. Bo, el meu. Això no s'aborda des de la mediació. I llavors per això es parla en mediació, un debat que encara no ha arribat aquí, de conflictes intractables. Conflict management. Per tant, la caixa d'eines, conjunt d'eines més enllà de la mediació estàndard que necessitem per resoldre conflictes. I que poden ser moltes i diferents. I una d'elles inclús el procés judicial. La sentència, el procés judicial, ha d'estar en el lloc que realment li correspon, en un lloc d'alt prestigi, per resoldre qüestions importants, un precedent, un tema del qual no hi ha referències, assumptes que mereixen ser tractats amb tota la profunditat i delicadesa. El sistema judicial ha de recuperar el prestigi al qual té dret. Però això vol dir desjudicialitzar moltes coses i això vol dir resoldre-les de manera diferent. La mediació apreciativa, que és algo així com la medicina alternativa. Dius, bueno, a veure, què li dono, antibiòtics o m'ho monto perquè el sistema immunitari trobi recursos per resoldre aquesta situació? És un altre enfoc. Això sobretot en organitzacions i en grans grups funciona molt. I això no està pràcticament desenvolupat. La mediació online cada vegada més important per determinat tipus de coses, per exemple el consum, serà molt important. I aleshores, en tot aquest procés de canvi, entren en crisi tota una sèrie de coses que hem après en mediació. No només està canviant el dret, està canviant també els sistemes de resolució de conflictes. I de manera important, per exemple, alguns mites. El mediador ha de ser neutral. De veritat es pot ser neutral? Aquest és un discurs anterior a l'aparició de la neurobiologia, que avui et diu que el cervell anticipa contínuament els aconteixements. La confidencialitat. Recordo que vam tindre una conversa amb una doctora especialista en noves tecnologies. Mirin, és que nosaltres estem en el tema de la mediació sanitària, ens interessa molt el tema de la confidencialitat. I se'ns va despatxar en 2 minuts. Em va dir, no existeix. Home, però és que, clar, nosaltres tenim l'obligació, sí, es pot tendir a ser confidencial, però tu no controles els procediments. Dies enrere,
Això m'ha passat a mi. Vaig anar amb una fisioterapeuta, un centre, i li dic, és que ma mare ja és una mica gran, voldríem fer unes... surt d'una operació, unes maniobres, diu, espera't, era privada, eh? Espera't que consulto l'expedient. Sí, esclar, és que l'operació que li han fet, a quadros em vaig quedar. I llavors vas veient coses curiosíssimes. Per exemple, des del punt de vista de... des del punt de vista de confidencialitat. Dius, home, hem d'atendir a la confidencialitat. Ara, el mediador s'ha de fer tan absolutament responsable d'unes coses que no controles? Ho deixo aquí. La neutralitat. Una cosa és imparcialitat, una altra cosa és neutral. Jo puc ser parent de cap de les parts. Ara, neutral respecte a l'èxit, però en canvi, la llei aquesta de valoració de dany personal, acció directa contra el mediador, eh? Si no és neutral, perquè a mi m'ho sembla, ojo, eh? Seguro de responsabilitat civil. I què estem mirant? Estem mirant que una companyia asseguradora amb tot el que té, hi haurà un senyor allà, pobret, que l'ha atropellat una bicicleta. I el mediador està allà al mig i ha de ser neutral. I com equilibres el poder aquí, que era el que havíem après. Ara he sentit aquests dies que en el tema de les clàusules suelo de la banca, vamos a mediar. Horror, terror i pavor. És que és clar, entre el que es legisla i el que nosaltres estem vivint, ens ho hem de fer mirar, això, de manera important. Hi ha debats que no han arribat aquí o han arribat de manera insuficient. El tema de la neutralitat, amb el debat Mayer del 2000, és allò de dir, què fem malament els mediadors? Si som tan bons, per què no ens venen a buscar més? I això no és un debat només de l'estat espanyol, només de Catalunya. Només hi ha un 1% d'assumptes en Europa que es tracta de mediació. Per què? Perquè estem en el model de tècnica estàndard. Perquè la solució als conflictes passa pel conflict management, que és el tercer nivell que abans referia. He dit, primera mediació producte social, tots mediem, dos, domino unes tècniques determinades, tècnica de mediació, exacte. Tres, ara dic conflict management, gestió de conflictes. Haig d'augmentar els meus recursos de manera que això es pugui resoldre adientment. Per tant, tindríem que ser capaços de superar aquesta situació en la qual estem ara. És que els principis que hem après de la mediació no serveixen? I tant que serveixen! Serveixen més. Hem de sortir de l'atzucac per anar molt més endavant. Si el senyor Puigdemont diu referèndum o referèndum, jo diria mediació o més mediació. Molta més mediació. I ha de penetrar en totes les capes de la societat. En totes les capes de la cultura. A l'escola... Ui, jo no puc resistir... Quant temps tinc, aviam, per explicar una anècdota? Sí? Sí? Anava cap a Granada i em vaig trobar una noia al costat, en l'avió. I... 16 anys, aproximadament. I, bueno, tal, què tal? ¿Cómo te van? Era de Rubí. ¿Cómo te van los estudios? Diu, home, oi, 16 anys, adolescent. Diu, se m'han carregat dos. Bueno, tampoc és tan grave, no? Diu, sí, diu, però tengo muy buenas dotes en dos coses, en matemàtiques i en mediació. No? Me lo vaig mirar. Així. Ah, sí, mediació? Cuéntame, cuéntame. Diu, oye, tio, perquè ella deia tio cada dos minuts, eh? No te lo vas a creer. Diu, però és al·lucinant. En mi instituto hay un programa de mediació. Diu, vamos los alumnos, tal. Diu, i jo, no és por decirlo, tío, però és que soy de las mediadoras más buscadas. Entonces me llaman, Manuela tal, a la sala de mediació. Todos los profes me dejan salir. Diu, jo me levanto, diu, despacito, para que me vean. Pliego la carpeta
Y me voy a la sala de mediación. Y oye, digo, alucinante. Y que así, ¿y qué pasa? Digo, es que no entiendes por qué la gente no se entiende. Digo, es que no se hablan. Y es que cuando haces cuatro movimientos, la cosa se disuelve. ¿Ah? Muy interesante. Digo, ahora mismo estoy interviniendo, que es la palabra que me hace servir, en un tema de cuernos de una amiga mía que no te puedes imaginar. Digo, es más. Me han llamado para un conflicto con padres. Digo, a mí, que no me entiendo con mi madre. Clar, aquesta noia que ha viscut això des de l'escola, que està absolutament convençuda de que hi ha una altra forma de resoldre els temes, aquesta ja no la pots canviar. Per això és tan important, no només això, sinó un fenomen que hem vist aquests anys, que és la eclosió de la mediació a altres professions. Els APIs. Jo me'n recordo que estava a la Universitat de Santiago, a Galícia, miro els alumnes que hi ha, i estava el president del col·legi d'APIs, fa uns anys ja, diu, bueno, però vosotros, què? Diu, nosotros somos mediadores naturales, que nos jugamos la comisión. Mira si hemos de estar aquí. No se hable más. Llavors, dius, els notaris, home, és que els notaris tenen un prestigi, tenen la neutralitat adquirida en los genes, socialment parlant. Per què no poden mediar? Clar que sí. Llavors vas veient, i aquest tio em deia, no, si és que los ingenieros náuticos quieren hacer también mediación, clar, dentro de un barco hay muchos conflictos. Pues no se me había ocurrido. I així es vas veient com altres professions es van incorporant a la mediació, buscant noves habilitats per aquesta situació contextual que tenim. Ahí va ser molt divertit a Múrcia perquè donàvem un curs per enginyers i li dic a un, dic, què, com estàs hoy? I em diu, 7/10. Més concís no podia ser, eh? Per tant, jo dic, aviam, tres nivells. Mediació com a producte social, tècnica estàndard de mediació, conflict management. Aquí no hem arribat. Hem d'ampliar la nostra base formativa de manera important. I per tant, s'han de revolucionar els programes de formació en mediació. Cada vegada que veig mediació online, no puc evitar posar-me nerviós. Perquè es necessita programes modulars, adaptats a cada circumstància, anàlisis de conflictes. Avui en la ciència se sap que si no s'entén el conflicte, difícilment es pot resoldre. I no hi ha recerca sobre això. Les formes de resolució de conflictes han d'anar vinculades a l'estudi del conflicte. I això, com que és una qüestió multidisciplinar, doncs s'ha intentat poquíssim. A Catalunya, per exemple, no hi ha cap facultat on s'estudia el conflicte en si. La Universitat de Kent en té una, la George Mason en té una altra, i aquí tenim 7 universitats i anem fent màsters. Muy bien, repitiendo lo de uno, lo de otro, tal, tal, jo vaig a aquest màster, una tècnica concreta, i si funciona, funciona, i si no funciona, no funciona. Pràctiques. Si dic 0, m'allunyo molt de la realitat. Casi diría, la mayor parte de las veces nos acercamos al cero absoluto. Supervisión, excepte programes de algunos de la Diputación y tal, pues no hi ha hagut supervisión. Comediación, que es importantísimo. Tampoco. Per tant, necessitem un canvi de paradigma de manera molt important. Bé, jo voldria dir, aviam, cap a on tindríem que anar? Jo diria que en una situació com aquesta, tenint en compte que la mediació és una innovació social, l'exploració és la millor actitud. Richard Susskind, que he citat abans, diu que la millor manera de saber el futur és construir-lo.
No pensem, bueno, què passarà? No, no, anem a fer allò que creiem que ha de passar. Anem a fer allò que creiem que ha de passar. I què és exploració? La exploració de nous paradigmes és anticipació. És experimentació, és imaginació, és risc i és control. Com dic, hem de resituar la justícia al nivell que li toca, però al mateix temps hem de situar els llocs importants la resolució de conflictes. Avui l'accés al dret ja no es comença a entendre, per exemple, a França hi ha hagut una reforma important en el mes de novembre, ja no es comença a entendre com l'accés al tribunal, sinó com l'accés als mitjans apropiats de resoldre conflictes. I això canvia l'essència de la funció de resoldre conflictes. Hem de ser capaços d'examinar les alternatives. Per què, pregunto, no tenim... Deixeu-me que posi una altra làmina. Mira, em queden 5 minutets, sí? A veure, deixeu-me que posi una altra làmina. Què és el que crec que caldria fer? Primera, reformular la identitat dels mediadors. Per ampliar-ho. Jo me'n recordo que fa uns anys parlava amb un mediador italià. I dic, qual és tu professió? I em diu, mediador. Ah? Dic, però i què més? No m'entenia, doncs mediador. I entonces, què? Diu, mediador. Diu, ah, bueno, però tu que eres abogado, eres psicólogo, eres pedagogo, què ets? Diu, ah, diu, tu m'estàs preguntando por mi cultura profesional d'origen. Ah, molt bé la pregunta. Diu, soy pedagogo. Molt bé. Diu, però això ja està, és mi base de la que he partido. Però jo ja he volat. Ja no soy pedagogo. Ara soy professional. I per tant, al reformular la identitat, això és molt important. Hem de ser capaços de que ens cridin a qualsevol tipus de conflictes. Per exemple, estic recordant ara mateix Melinda Smith, una mediadora nord-americana de New Mexico. I ens deia, nosaltres treballem per programes. Nosotros, deia en castellà, era molt bé castellà, nosotros somos expertas en conflictos. Diu, sí. I ara estem treballant en mediació escolar. Diu, perquè hi ha molt problema i, a més, moltes institucions que ens financen. Diu, però és que l'any, hace dos anys, estàvem treballant en medi ambient. Diu, entonces, con ellos trabajamos en mediació con los maestros y con los profesionales de pedagogía, pero en medi ambient trabajamos con ambientólogos. Porque lo que nosotros sabemos es de conflictos. Y ellos necesitan nuestros conocimientos. Nosotros estamos en el centro. No pueden prescindir de nosotros. Y no es només mediación comunitaria, voluntarismo, justicia para pobres. No. Em deia, la mediación es más barata. Es que a mí me agradaría que algú em fes els números una mica ben fets. ¿Y por qué tiene que ser más barata? Aquesta reflexió me la van fer uns mediadors argentins. Ja fa temps, alguna vegada ho he explicat. No? Em va dir, diu, vamos a ver si yo lo entiendo bien. Diu, he llevado un pleito, era la Patagonia, entre dos petroleras. El peritaje, $1,000,000. El peritaje, poneu-vos a compte el tema. Diu, lo he resuelto en dos años a satisfacción de mi cliente. Diu, al cabo de tres años, otro pleito entre dos petroleras. También el peritaje un importe similar, para dar una idea. Diu, lo he resuelto con mediación en 6 meses a satisfacción de las dos partes. Y ahora díganme, ¿por qué yo tengo que cobrar menos como abogado que como mediador? Si antes lo había resuelto a favor solo de una parte, en más tiempo. Y ahora, en una cuarta parte y a satisfacción de las dos partes. Bueno, estem fent programes de mediació comunitària, per exemple, on lo important és que l'ajuntament no se gaste más de... Le daremos el concurso a esa pobre gente que cobra poquito, que estan formats, que han fet un màster, que no sé què. Home, potser ens ho hem de fer mirar, això. Potser hi ha alguns paradigmes que els hem de canviar. Hem d'obtenir més reconeixement. Hem de ser capaços de que quan hi hagi un conflicte ens vinguin a veure.
S'ha de desenvolupar aquest mercat. S'ha de desenvolupar molt i de manera important. No em voldria allargar i no em voldria passar. S'han de comprendre processos fonamentals dels conflictes, de com funcionen els conflictes. Tot aquest tema, per exemple, de que l'un dona la culpa a un altre, a tots nivells, si és un accident de tràfic, tu et mires l'atestat d'una part i de l'altra i dius, impossible que xoquessin, no anaven per la mateixa carretera. Tu parles amb els polítics, claríssim l'assumpte. La culpa és dels altres. Però és que tu parles amb l'escola i passa exactament el mateix. Els pares, l'escola, l'escola, els pares. Un dia un expert d'un ajuntament em va dir, diu, ja sé la culpa de tot el que passa en l'educació. Dic, ah, sí? I diu, de qui és la culpa? Li vaig preguntar, diu, dels altres. Ell ho tenia claríssim. Per tant, hem de començar a pensar en noves habilitats. Hem de començar a pensar en que el que tenim i hem après ens serveix, perquè ens hem de reforçar en aquesta filosofia de la mediació que és importantíssima i desenvolupar moltes més eines a tots nivells. Catalunya necessita, i no seria difícil, un institut d'estudis del conflicte. Les universitats tenen un rol importantíssim a fer. I això no costaria gairebé un duro, és reorientar els programes de recerca i tenir com té la Universitat de Kent o tenir com té la Jerus Mason, si és que estem en un tema que, com diuen els de Harvard, el conflicte és la indústria que més creix. Si hi ha un tema important en aquest món és la pau i la resolució de conflictes. Tot el que més depèn d'això. I estudiaríem moltes reunionitis, I estudiaríem molts falsos consensos. Deia un gerent d'una organització, diu, sí, diu, sabeu què és un camell? Com? Sí, més o menys. Diu, doncs mira, és un cavall dissenyat amb un comitè. Doncs bé, primer punt, reformular la formació, muntar la recerca ben muntada, institucions que calguin, posar en pràctica, arriesgant-se a mediar, a fer coses, amb tots els riscos, no amb aquella qüestió, ai, que no he sigut prou neutral, ai, que no he sigut... Jo us asseguro que la primera mediació que vaig fer prefereixo no explicar-la, perquè em cauria la cara de vergonya. Però sempre hi ha un primer dia... Com deia un amic meu, diu, noche de modas, diu, noche de miel, diu, bueno, diu, noche de hiel, va ser allò. Molt bé. Saint-Exupéry diu, si vols construir un vaixell, no comencis per buscar fusta, per tallar la fusta pels claus. Aboca primer en els homes l'anhel del mar lliure i ample. Si l'escepticisme és inútil, el dogmatisme és odiós. Per tant, jo us animo a encetar avui i aquesta setmana una nova aventura en la mediació, reforçant-nos en el que ja sabem, ampliant el que ja sabem i sortint convençuts de que el futur el construïm nosaltres i el construïm des d'aquest moment. Res més, moltes gràcies.